Demà dissabte, dia previ al diumenge de l'Ascensió, Berga tornarà a elaborar una catifa de flors amb motius patumaires. Després de l'èxit i la bona participació de la primera edició, enguany es repeteix la proposta amb un nou disseny que en aquest cas ha dibuixat la polifacètica Angelina Vilella i que ha pres les cares dels quatre gegants com a protagonistes. La catifa tindrà unes mides de 10 per 4 metres i reproduirà un disseny creat per a l'ocasió. Per confeccionar-la es necessitaran unes 15.000 flors de diferents colors i espècies per reproduir el dibuix proposat. Segons explica l'Ajuntament, s'està tenyint arròs per poder calcar algunes tonalitats blaves que hi haurà. I és que el gegant se'ls veurà la cara, però també una part dels vestits, i no seran els actuals, sinó els que vestiran a partir de l'any vinent. La proposta que organitza l'Ajuntament de la ciutat compta amb la col·laboració de la Federació de Catifaires de Catalunya i les entitats veïnals del carrer Major, els quatre cantons, la plaça de Sant Ramon, la plaça de Sant Pere i el capdamunt de la vila. Els voluntaris s'organitzaran en torns de 2 hores, de 7 a 9 del matí, de 9 a 11, d'11 a 1 del migdia i de 1 a 3 de la tarda. Vista la previsió de mal temps, la catifa es realitzarà a l'interior de l'església de Santa Eulàlia per evitar que la pluja la faci malbé.